passar la revisió de la unitat mòbil agrícola en el municipi consisteix en que els llauradors de la població poden, sense desplaçar-se, poder passar el servei de la ITV. Pues me pareix molt bé, perquè si no se perd molt de temps. Ja se'n perd prou venint ací. Me pareix molt bé, correcte. Perquè jo en tinc quatre i entonces anar a Catarroja seria molt incòmodo. Generalment se fa una vegada a l'any, coincidint en el principi o abans de manprendre la temporada de recollida de la taronja, i el que fa l'Ajuntament és coordinar tant el lloc com el dia per a que se pugui dur a terme aquest servei. Jo vinc ja 25 anys, o 30, 25 o 30 anys estic, des que va la ITV estic venint. I vinc tots els anys, menys este any que la retro és tapa 2. Entonces vendré el año que viene la retro también.